és de Fabio Fusani. El lleó és el rei de la selva. El lleó se'l respecta. Amb el lleó no s'hi juga. És el lleó l'animal més ferotge? No, És el més gran? tampoc, És el que té la dentadura més forta? tampoc. I aleshores, per què és el lleó el rei de la selva? Per la seva actitud, per la seva seguretat, per com s'atura, per com camina, per com rugeix. El lleó manté la seva actitud fins i tot quan està festejant una lleona o quan està jugant amb les seves cries. Pot ser juganer i carinyós, però recorda, No deixa de ser un lleó. Nosaltres hem interpretat aquest poema doncs, com és fàcil, no?, de que el lleó no és el que és per al seu estat físic, perquè sigui molt fort, perquè tingui les dents més fortes, sinó per la seva actitud i el seu saber estar. I aleshores hem donat com un paral·lelisme en la vida humana, no?, de que les persones no estan respectant i són estimades per la gent per com siguin físicament, sinó per la seva actitud i els seus valors i com actuen. I això. I hem escollit aquest poema perquè ens sembla que com el tema tractat en aquest poema és molt interessant per tractar l'aula, ja que són valors importants per tenir-los en compte i la forma en què ho tractaríem seria doncs, llegir el poema i com deixar als nens que fossin ells els que interpretessin i discutissin, doncs jo crec que això vol dir això, o sigui, donar una mica marge perquè ho interpretessin al seu aire. I ja està.